Què tal? Com esteu, nois? Estem bé. Anar fent. I tu? Teniu ganes de la frase d'avui o què? És veritat, no me'n recordava. És que ara feia dies que no gravàvem, això pels espectadors. Doncs mira. Avui porto opcions. Porto 4 opcions perquè la frase ho mereix. Llavors jo us dic la frase, us dono les opcions i heu d'escollir quina és, no té més. A veure. És en castellà, perquè això ja agafa un altre aire. La frase diu: tienes que pensarte las cosas más de 2 veces o si no acabas sentado en la silla de los jueces. Primera opció, Alberto Núñez Feijóo. Segona opció, Melendi. Tercera opció, el raper Morat, o Morat, no sé com es pronuncia. O quarta opció, me l'he inventat jo. Oh, el Morat podria ser, no? Feijóo. Morat? Però Feijóo? Feijóo. Però què, ho diu en plan amenaçador? No ho sé. Molaria molt, no? Igual que allò que estava una mica cucú, te recordes? Qui? Quan el Pedro Sánchez va fotre riure al Parlament, Sí. que va dir que todos los que saben tienen que analizar si tenen algun... Jo crec que Feijóo. Pues és el raper Morat, com ha dit el Polso. És el Morat. És un tio d'Hospitalet que jo crec que ha estat més vegades Sí. en un cotxe de policia que en un estudi de gravació. I llavors pues, alguna de les seves cançons, ara mateix no sé quina és, diu aquesta frase i jo crec que amb ell... Un dia en podem parlar, Fa poc va haver-hi una gravació a l'Hospitalet. A l'Hospitalet no, d'on és ell? Hospitalet. Hospitalet. Sí, sí. Allà, i va haver-hi com tan merder que va anar-hi la policia i tot, i va acabar apareixent Xavier García Albiol en persona Au, va. a pacificar la zona, t'ho prometo. Això estem parlant de fa, no sé, 3-4 Oh, setmanes. és molt guapo, això. No, va anar allà i va dir, què posa? Em va dir, em baixo. Doncs un dia parlarem del Morat, aquest o del Morat, perquè... Sí, portaràs una secció? És un paio interessant, eh? Sí. Home, algú crec ha que fet sí, per estar cada dia a les notícies. No ho conec, em sembla que el Jordi Évole li va fer alguna mena d'entrevista. Sí, cert. Bueno, va, comencem, que si no ens liem. Arnau, quan vulguis la primera cançoneta. Because you know I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no Jo aquesta l'he trouble. trobat amb el tiple. I'm all about that Molt bass, no Bueno, el trouble. tipus fent coses I'm all guais. about that bass. Doncs avui, sí, ho heu identificat, parlarem de Meghan Trainor, em ve de gust, no sé, m'agrada, la vaig escoltar l'altre dia i vaig pensar, perquè no li foteu una mica de secció. Si us en recordeu, al primer programa vaig parlar de l'Oreja de Van Gogh i una amiga vaig donar tips, consells, com per fer-te famós, si vols sonar a l'estil Oreja de Van Gogh. Doncs avui farem una mica el mateix amb la Meghan Trainor i més que res també repassarem la seva carrera aquests últims anys i veurem què li ha anat bé i què no li ha anat tan bé. La cançó que hem sentit és, tothom la sabrà, All About That Bass, que és el seu primer single, la va treure l'any 2014 i la va posicionar una mica a l'escena pel Mundial, va arribar al número 1 de les llistes i prometia doncs, una carrera molt exitosa. I llavors l'any següent, el 2015, va treure el seu primer disc, anomenat Title, que vol dir títol, un Està nom molt bé. molt enginyós, Good English. que també va ser un èxit i segurament les cançons que ficarem ara també us sonen perquè també van sonar moltíssim. Quan vulguis, Arnau, si ens fiques les següents cançons. Dear future husband, here's a few things you need to know if you wanna be my one. N'hi ha una altra. Only all my life. Dear future husband, Ara sonarà l'altra. I know you're lying, 'cause your lips are moving. No et sona? Sona més o què? Sí, no, Sí? però no... No et sona? Sí, però és tot el mateix. Però veieu que té Pensa una dir això, sonoritat eh? doncs, molt semblant, no? És com un segell propi, molt distintiu, que fins i tot la va fer guanyar un Grammy l'any següent com a artista emergent que més Sí, prometia. ho fa molt bé. Llavors, l'any 2017, això és el 2015, va treure un altre disc anomenat Thank You, també un nom super enginyós, que va ser ben rebut per la crítica, però no va tenir el mateix èxit que va tenir aquest primer disc. Jo tinc la meva teoria sobre això, i ara us posaré la cançó més famosa d'aquest disc, que també és coneguda, no és que sigui menys coneguda, sinó també va sonar molt i segueix sonant, i jo crec que a partir d'aquí podrem veure per què no va tenir el mateix èxit aquest segon disc en relació amb el primer. A veure. Bifa. All my ladies, listen up. If that boy ain't giving up, Hi ha més coses swing your modernes. hips, girl. All you gotta say is my name is no, my sign is no, my number is Però no. és un canvi Això prou va tenir un èxit que flipes, Aquesta això. cançó va tenir molt To èxit. let it go. Si veieu, jo crec que té una sonoritat més tirant a Ariana Grande o potser artistes així d'un estil més pop. Sí, Pol, tu no R&B, creus, tu no hip-hop, creus, com Ariana aquests Grande. estils. Però clar, en comparació amb el primer disc, que les cançons doncs, entraven molt bé a l'orella, eren molt melòdiques, tenien instruments molt orgànics, doncs clar, el salt va ser una mica més arriscat, per dir-ho així,
i la cosa no li va acabar d'anar massa bé. Pues a TikTok, hòstia puta, aquesta cançó, Ja hi arribarem, perquè això estem a mig de 2017, TikTok encara no d'això. No havia despuntat tant. Llavors va treure 2 singles al 2018 i cap dels dos va tenir cap mena de repercussió, no cal ni mencionar-los. Va treure un àlbum al 2020, que tampoc, un altre al 2021, que tampoc no va acabar de fer massa cosa. En números ho pots dir, això pots precisar-ho o tampoc va acabar de... Clar, perquè és que aquí estem parlant d'uns Sí. nivells, segurament. El primer va ser molt bèstia. El primer posa top 3 de les llistes més escoltades i això, l'altre amb prou feines va arribar als top 10, per dir-ho així. Top Segueix 10 sent de la Billboard. Clar, número 1, s'està però forrant a dia d'avui això que el que igualment. sona és doncs, lo primeríssim, Claro. no va tenir la mateixa repercussió i estem pensant que és un artista que prometia molt, va guanyar un Grammy el primer any, el primer disc, llavors clar, lo normal és que et mantinguis una mica. Però bueno, hem dit això, 2020, disc, res, 2021, disc, res tampoc, i no va ser fins al 2022 que va tornar a aparèixer a l'escena mundial i com bé ha anticipat el Pau, va ser gràcies a TikTok. I és que es van viralitzar un altre cop moltes cançons antigues seves, d'aquestes del primer disc que us he posat, i fins i tot algunes que no havien tingut repercussió, que no és cap d'aquestes 3 que hem sentit, doncs van tornar a entrar a l'escena, se li va fer inclús un videoclip i sobretot també per la versió speed up, que vol dir versió accelerada, que és aquesta que es fa servir molt a TikTok, tu Pau, com has dit, que és simplement agafar la mateixa cançó, li fiques una mica més de xitxa i la gent doncs la balla, fa una coreografia, perquè hi ha gent que no pot aguantar tota la cançó sencera, s'ha d'anar més ràpid. En el món de la immediatesa, 15 segons has de fer estrofa pont tornada en 15 segons. Exacte. Doncs bé, arran d'això va aprofitar el boom i el 2022 va treure un disc i quina sonoritat creieu que va agafar? La mateixa dels anys anteriors o la del principi de la seva època? La del principi. Doncs correcte. Si sentim les cançons que sonaran a continuació és del Veieu com? Aquesta ja l'hem sentit, No. Té bastant morro. Aquesta es diu Don't I Make It Look Easy, és del 2022, Sony 2015, n'hi ha més Arnau. Acords molt simples. Però aquestes no les havia sentit aquestes dues de moment, Jo em sé la famosa, que no sé si sortirà. Segurament és la que ve ara. No ho saps. Aquesta s'ha fet molt famosa. Versace. Molt famosa també a TikTok, va ser com el seu gran single i per mi és de les que Aquesta és molt nova, aquesta. Sí, és de l'any passat. Va sonar, jo crec, escolto Rack 105 molt a menut, va ser molt, o sigui, va sonar durant molts mesos, que anaven sortint cançons noves de Dua Lipa, tal i qual. I van fer una versió en pentatònics també, d'aquesta d'això. No, versions ella mateixa en va fer moltíssimes. Molt bé. I què podem caracteritzar del seu so? Jo crec que és molt recurrent el fet de poder ficar palmes. O sigui, totes aquestes cançons, Because you know I'm all about, o aquesta que hem sentit ara, tot és més o menys ràpid, doncs se li pot ficar aquestes palmes. Llavors, l'harmonia també són uns acords molt senzills, recorreix molt també amb melodies i acords de la progressió del 50, que són aquells do, la, menor, fa, sol. De música antiga. Inclús hi ha una versió que s'empleja com es diu, el Mr. Sandman, el és divertida aquesta. Llavors, ara té una versió que es diu Hands on Me, que és una versió de l'Stand By Me, del Benny King. When the night, també molt això. I llavors també, jo crec que cal destacar el mític saxo baríton. Hi ha molts pitos a les seves cançons del saxo baríton fent pa. Doncs també és molt característic. I jo crec que una mica això és el que ha fet que torni a despuntar, tornar una mica als orígens, perquè sí que és veritat que els artistes tendeixen a evolucionar i canviar el seu estil, però en aquest cas, com que té un estil tan particular, jo crec que la gent el que vol és que soni tot igual o que tu quan ho sentis ho identifiquis com que és la Meghan Trainor, i per això una mica ara, a part de TikTok i tot això, ha fet que torni a sonar a l'escena amb coses genuïnes, vull dir, instruments, melodies fàcils, harmonies fàcils, i ja per acabar i acabo, aquest Nadal, vull dir, fa relativament poc, ha tret una versió, o sigui, ha tret una cançó amb Jimmy Fallon, presentador de Late Night Show dels Estats Units, molt malament, que es diu Wrap Me Up, que parla una mica de el Nadal, doncs no compris res, sinó embolica'm a mi, soc el teu regal, i res, l'he ficat com a curiositat perquè veureu que et segueix sonant també a ella, i això també ens serveix una mica per tancar la secció, si vols posar, Arnau. Campaneta, campana de primeres. Campana perquè soni a... Aquest és el Jimmy Fallon. Aquest és el Jimmy Fallon, canta bastant bé, no sabia que cantava. Sí, si tota aquesta gent presenta els Oscars. Si canta així, realment. Què et direu, les característiques que estic podrien ser de Meghan Trainor o Eduard Gené una mica, també? Bueno. Que no té algun saxo fent. pobre Edu.
No, però com a cosa bona, Ah. Sí, va, el segon CD, el de diumenge, Sí, sí, Saxo Twice. Top A 3 dels veure, Estats Units. està molt bé perquè la Meghan Trainor, Sí. la Meghan Trainor només és reconeixible per un estil, no? Estem dient que Sí. ella s'ha quedat a casa Una seva mica i... el guap, aquest... Artistes Però que en només reversionen la seva pròpia cançó. Sí, Tenen però en una. canvi hi ha artistes com Manel, Marc, que són capaços de... A veure, el públic no és el mateix, no? A veure, jo però són crec que- capaços d'innovar i que la gent ho compri perfectament. Sí. Són Manel millors diu, que l'altre la dia Meghan vaig anar a comprar Trainor. peix i la gent diu, uah, frase de... super cèlebre, impressionant, però bueno, mira. De què? cadascú. No, és una... No, dic que el Pol i jo tenim piques interns perquè ell ja De molt els Manel. Manel. Jo us No, no és portaré, que m'agradin molt, però... jo us s'ha portaré de un altre reconèixer. músic molt famós. És broma, ni és famós, Ni ni és canta músic. bé, de fet, ni és músic, no tal qual, i són un grup molt nombrós de gent. Si us sembla, sentim la primera cançó, a veure Va, de què podem va. parlar. María, cumples 18 años. Te queremos felicitar. Y como eres nuestra coseta. No sé, són Lo valencians, vamos si a diuen alguna paraula. celebrar. Eres alegre y Bueno, responsable. baixeu una mica això. Què és això? Què creieu que és? Això és típic del 2014 que agafés una APM, cançó una mica, al col·le i tothom la cantava, no? Això és una empresa. Això és una empresa que es diu Regala un Hit. No. És una empresa que és un Regala un Hit que treballen com uns fills de puta i deuen fer una mà de calés que flipes. Tampoc es deuen forrar, però bueno, es dediquen única i exclusivament a fer cançons per regalar. És a dir, doncs mira, aquí tinc la llista de tot el que fan. Fan regalos, hits, cumpleaños, bodas, jubilaciones, fallas, són de València, graduaciones, i una mica el que fa aquí falta. Per tant, tu ets una empresa i dius, va, per Nadal què farem? Per fer una mica de pinya, saps? Després ja pagarem menys, però farem pinya per Nadal i un lot. Doncs dius, va, a cantar una cançó. A cantar una cançó, la graven, posen una mica d'autotune i després fan tota la part d'edició, que tenen molta feina, i fan un vídeo i llavors te pots posar, i doncs, és molt típic fer-ho amb això, quan algú fa 18 anys, bueno, molt típic, Que bèstia. a València. No sé aquesta idea de negoci que us sembla, perquè jo Bueno, deu vendre molt, voldria no? explotar, jo els robo la idea, La gent, o sigui, per defecte, la gent és ignorant, no? Som ignorants. En general, Llavors, sí. això, doncs, t'ho compraran. Uau, mira que guai, tio, que ens faran una També cançó. dic, si aquest és el nivell... Vull dir, per això la gent fas ven, unes risses. Tu imagina't, fas els anys que fa X-Pol, que ja en deuen ser bastants, i et canten tota la teva família, saps, el teu avi, el no sé qui, el teu pare, la teva mare, la teva germana, tots allà cantant. És divertit, és divertit. És divertit. És igual que soni pitjor, soni millor, que les lletres encaixin, no encaixin, perquè normalment, spoiler... No cal, podem canviar els accents, que exacte, ja no ve podem de canviar Però no hi ha els ningú que ho accents. revisi? Bueno, si hi ha aquesta gent, però clar, al final O tampoc sigui, ells només diràs. graven. Ells només Tu vas graven. allà amb la teva família, ells no? col·laboren, perquè he vist a la web, ells fan una mica de la lletra, t'ajuden i Traducció. tal. Però bueno, clar, fins a cert punt. I no només és per gent de 18 anys, de fet, ara sentirem una cançó per un aniversari de 40. Sentim-ho. De niño fue un poco travieso, pero también responsable. Javier trabajó criando marrano. Aunque quedó limpio ahora es. És divertit, és divertit. Bueno, és divertit. És divertit, clar, és veritat que hi ha d'haver algú que posi la infraestructura i ho gravi i ho monti, però al Samanela, I escolta, i ara tot Quan això que costa estem això? sentint, no ho sé, això sí que no ho he trobat. Bueno, clar, depèn del desplaçament, d'on et vinguin a gravar, de tot, perquè ells et fan la música i et fan el vídeo, tot junt, Clar. i t'ho entreguen com a tal. I aquestes veus soles, quan canta una sola persona, doncs hi posen molt autotune. Què passa? Però és que no està ni afinat amb autotune. No, però bueno, és igual, almenys, és a dir, és un altre to, però almenys la distància entre les notes és la que toca. Sí, sí. Però quan canta tothom alhora les tornades, aquí no pots començar a posar autotune. I Rodeo. després les tornades sentim què passa perquè, evidentment, doncs... Però realment ells estan més o menys afinats entre ells. Però un altre to. Però un altre... És que... No pot ser, que raro. Clar, és molt raro Però això. sona com si estigués gravat a 30 metres, no? Bueno, sí, fa una mica... Que Hi havia un... Hi havia un microambient, un microambient des de lluny. No, bueno, aquesta és una mica la idea. Llavors, la meva pregunta que us plantejo és, Sí. vale, imagineu-vos que no ho podeu triar, però us contracten això pel que dèiem, pel vostre aniversari, pel que sigui, pel dia de la vostra boda, i tothom us regala un hit. Quina cançó creieu que voldríeu? A mi m'agradaria molt. Però hi ha alguna del Pont d'Arcalís, perquè això és com molt habitual, no? Una cosa, aquesta gent els diràs al Pont d'Arcalís i et diran on està el karaoke d'això. Buscaran el sí. Clar, el és que falta un era. karaoke.
Però quin en concret? Quin en concret del pont d'Arcalís? Les jotes de la Vall de Cabó, que m'agrada molt. A veure com fa això. És molt bonica. Com fa, a veure? Acabó la rosa i el vil clavell, clavell. Això és com la intro. I llavors diu... Si n'és un lliri, Però això explica la teva infància, És a dir... Tirori de pensaments. I a la jota s'acabó la rosa. És molt maca. I tu, Marc? Jo, alguna dels Beatles només per veure gent cantant i en anglès. Ets molt poc original. No, perquè la lletra la canvien. Clar, la lletra és del teu aniversari, clar. Marc, t'agrada la música... Quina és? Clar, és que... No, per mi canti l'original, no cal canvi la lletra. Original ja està. Però està bé, bueno, és un bon projecte, perquè no s'aprofitin massa. I de fet podeu entrar a YouTube, tenen el canal de YouTube de Regala un hit, que és una cosa que trobo superintrusiva perquè aquesta gent donen permís perquè pengin la cançó. Vull dir, si tu ho fas, tu cantes malament, però és per casa, per fer-te unes risses, doncs ja està bé. Però no, ho pengen a YouTube i tu pots mirar, doncs vinga, els 40 de no sé qui, a la graduació del Col·legi Mayor de no sé on, i tu pots anar consultant i és bastant divertit, us podeu distreure una tarda. I per acabar ja us posaré un set més de cançó amb el títol Tania por ti, estamos todos aquí. Tania por ti, estamos todos aquí. Los 18 años hoy vas a Aquesta entre bé. pasaremos toda la noche. Per aquí ja no hi ha... Bueno, clar, no hi ha autotune perquè estan cantant tots. Però bueno, mira, ja ho sabeu. Si voleu un regal original aquest Nadal, regala un hit. Sí, I com ho has trobat, tu tens això, una Pau? Sí, productora. no. Per què no t'ho planteges? Bueno, si algú vol, doncs mira, faré propaganda. Si algú vol, alguna farem. Alguna farem. I estic segur que qui vulgui cantarà molt millor que aquesta gent. I si no, els afinarem. Els afinarem. I ara, com sempre, toca deixar de parlar nosaltres tres. Sí, ja està bé. I que n'hi ha prou. I que vingui algú més. Qui ve avui, Pol? Avui hi ha una persona que per la gent del Solsonès, com a mínim, hauria de ser prou coneguda. És una persona que, a banda d'haver fet projectes sols, individualment, ha participat, i segurament és pel que més es coneix, a l'Orfeó Nova Solsona. I a banda d'això també, Adamentres. Adamentres, és el cantant d'Adamentres, és el Marc Montroveto. Un aplaudiment! Hola. Oh, Marc! Bueno, hem de dir abans de res que, especialment jo, però també els meus companys, teníem moltes ganes que el Marc vingués aquí, perquè és de les úniques persones que constantment ens han estat comentant els episodis de... És veritat. Crítiques superconstructives. Tot té una explicació, perquè jo ara al tenir un fill estàs més temps a casa i llavors socialitzes menys amb gent de veritat, persones reals, i llavors al Pol li envio coses i el renyo, perquè de vegades sobretot ell no sap coses que hauria de saber. I el teu fill creus que pren amb nosaltres? No, perquè encara no li deixem mirar mòbils. Però sent de lluny de fondo. Sí, bueno, li posem música que potser la posem vosaltres també. Sí. Va tot ben. Bueno, té un conte de música clàssica. Molt bé. Però d'aquell que dura 10 segons cada peça. Vale, per no saturar, no? Però la posen a posar normal, no van com al TikTok. Clar, és que... Sobre això que deies de projectes i tal, de mentre és l'únic que potser jo o com els altres tirem igual del carro. Tots els altres projectes són altra gent. L'Arnau munta coses, el Joan Boix munta coses, i llavors jo la meva gran virtut és que sóc molt responsable. Quan a virtuts artístiques en tinc menys, però la responsabilitat sempre va millor amb aquestes coses, perquè la gent és molt irresponsable. Llavors, només sent bo amb això i ja està. Menys aquests que som aquí. Ja, és que justament hem anat a coincidir. Bueno, però sí. I què t'explicaràs avui? Jo us porto un concurs de preguntes, un quiz. Bo fuerte. Un quiz. Perquè sempre tot ho porteu guionitzat i llavors sembla que en sapigueu molt. Llavors avui veurem la veritat. Llavors això són bàsicament 3 rondes de 6 preguntes, anirem rotant. Llavors, que sigui preparat és entre ronda i ronda. He preparat uns tracks, un moment, espera't a llançar la primera. Llavors, són tracks que us poden servir com a idees per fer seccions altres dies. Així m'agrada, ens en falten. Ja veureu que són... Tot està a Spotify, per tant té un cert llindar de qualitat, però no està a la banda alta. No està a top Espanya. Llavors anem a escoltar la primera, que podria ser una secció que podríeu fer de versions amb instruments tradicionals. Anem a escoltar la primera, aviam si us agrada.
Com a no detectat és Xic de Xic, una versió d'un grup que es diu Els Bordons, que toquen... És un disc tot només així, d'Amparito Roques i això. Ja us passaré el link, però disfrutareu molt. Bé, el joc consisteix, farem... Potser, sí, traiem molt de fons perquè si no us costarà molt concentrar-vos. Llavors, la primera ronda són preguntes on la resposta és un número. Llavors... Es nota que ets matemàtic. Sí, llavors a la primera ronda anem saltant. Anirem de cara a la idea perquè hi ha unes quantes preguntes i sí que m'agradaria acabar el joc. I llavors, de cada pregunta tindrem un fet històric que haurem d'ordenar en un timeline. Portes un Excel, Bec? Porto un Excel perquè he pensat que era el millor format per la ràdio. Bé. Llavors, comencem, si voleu, amb el Pol. La primera pregunta és: quantes dones va tenir Xavier Cugat? Hòstia. Si voleu... O sigui, són moltes. Són moltes. Si voleu, fem aquesta primera ronda que és de número, si voleu, responem els 3 i el que s'aproximi més guanya. Jo dic... Xavier Cugat, per qui no ho sàpigui, Pol. Xavier Cugat, per qui no ho sàpigui, és un paio que se'n va als Estats Units a compondre i potser dirigir i poder cantar. No, tocar el violí potser, i el chihuahua aquell que tenia. Bandes sonores i música d'aquesta per cinema i per espectacles. Molt famós. Però aquí el que estem preguntant justament és el número de dones. Jo diria 6 dones. 6 dones. Jo diria... Jo 4. 4? 5. Doncs encerta ell. Primer punt. Els punts són radiatoni, es diu això, que és un tipus de pasta que es diu així justament perquè fixa que us sembla a un radiador. Un radiador, vale. Anirem a la següent pregunta, que és... per cert, Xavier Cugat va néixer l'1 de gener de 1990. Portem 90 anys exactament, ell i jo. Bueno, ja no ens portem perquè està mort, però si estigués viu ens portem 90 anys. Molt bé. Següent pregunta. En l'afinació donada pel temperament igual, quina relació guarden tots els intervals immediatament consecutius? Espera. Digue'm la unitat que he d'acabar. Què són? És una proporció, no hi ha unitat. Espera. En el temperament igual... Sí. El do i el do sostingut i tots els altres intervals. El temperament igual és el que utilitzem nosaltres? Sí. 100 cents. D'acord, però la pregunta que estic... La proporció... Clar, sí, no està mal tirat. Tu, Pau, què tal? Què has fet avui? Hòstia, a veure, jo crec que cap a 4. Cap a 4, va. Pensa que hauria de ser un número entre 1 i 2 perquè l'octava seria 2 i ella mateixa seria 1. Llavors... 1,8. 1,8, d'acord. De 1 a 10. No, de 1 a 2. De 1 a 2, és la proporció. Però jo tampoc ho he entès, respon. Anem fent això una mica... És que és matemàtic. Un dia explicarem el temperament igual. Sí, exacte. Clar, estaria bé començar per aquí. Jo dic 1,2. 1,2, vale. 1,1. 1,1. La resposta ara no us sé dir perquè és arrel dotzena de 2. Perfecte, Vale? Perfecte. Però més o menys. El Pol és el que sap més coses d'això. Jo crec que perquè 100 cents és la resposta correcta. Punt per ell. En l'escala de cents, i donarà en proporció. Molt bé. Per cert, la primera persona que ho va calcular, això, era un xinès que es deia Zuciayo, que és un senyor. Zuciayo. D'acord, la primera no la posem al Xavier Cugat, perquè és la seva primera, però és fàcil, no? Però sí, ara sí que hauríem de calcular el temperament igual. És a dir, de quin any es va calcular per primer cop el temperament igual? Mira. Si ho va fer un xinès... Què? Si ho va fer un xinès, segueix una cosa racista. Només has de dir si és abans o després del naixement de Xavier Cugat. Crec que ho tens ràpid, això. No, temperament igual és d'abans. Abans. Molt bé, correcte. Vamos. Home, bastant abans, I això perquè la gent ho vegi que ho hem de ficar així, no? Tu fiques la resposta correcta abans. D'esquerra a dreta. 1584. Sí, 1584. Exactament, així. Haurem d'anar de cara a la idea perquè portem 2 preguntes, eh? Vale. Quantes reproduccions té el Gangnam Style a mitjans del novembre del 2023? Això el primer programa va sortir, de decadència. Hòstia, és veritat. Supera els 1.000 milions, no? Supera els 1.000... Hòstia, no ho sé. És que vam dir... Jo diria que em sona que sí. Resposta? 1.200 milions. 1.200 milions? 1.300 milions. 1.500 milions. El Pol és que els aproximem més perquè en té 5.000 milions, que és 4.960 milions. Hòstia, santa de... D'acord, bueno, t'he dit, això ja t'ho he dit, però l'hauries encertat igualment, que sí? Sí, és posterior a Xavier Cugat, això. Vale. Sí. Dos radiadors d'aquests per tu. Molt bé. I per què 2? Perquè és situar bé això i respondre la pregunta. Molt bé. Següent. Quants esclaus africans s'estima que varen ser transportats fins al continent americà? Qui ha de respondre ara? No, tots és el que s'aproxima més. Vale. Quants esclaus africans es van... La música, diré, quina relació té sobre la música? Home. Ja ho veurem, lo jazz. Ja arribarà. És veritat que... Vale. Llavors, volem un número.
Aviam qui s'aproxima Quants, més. torno a repetir la pregunta, sisplau. Quants esclaus africans s'estima que es van portar fins al continent americà, tot el continent? 2 milions. 2 milions? 3 i mig. 3 i mig? Va, jo tiraré per 4 milions. La resposta correcta és 12 milions. Ojo. I ara hauríem de posar... Són molt conservadors, jo crec que ningú hauria de tenir un radiatori. Per tant, guanya el Pol i hauríem de situar la prohibició de l'esclavitud als Estats Units. Fa 3 anys i 4, em sembla. Espera, l'últim estat que ho va prohibir? No, anem al final de la Guerra de Secessió. Ah, vale, no, això no té gràcia. Jo crec que aquí. No, però ho fa ell, perquè la resposta correcta és. No, què he de dir? Quan va ser el final de la Guerra de Secessió? Doncs llavors... Home, si és historiador, tio. Està entre el Chen Yensu i el Xavier Cugat. Resposta correcta, vale. Molt bé. Està... 1865, ens està apanant. Passeu-li dos d'aquests d'allà. Bueno, sí, fem una... Quants en vols? Un, dos? Molt bé. Anem a la penúltima pregunta. Quants anys van passar entre la invenció de la impremta de Gutenberg i la impressió a màquina de partitures? Jo crec que em va passar molt pocs. Jo diria 10. 150. A màquina què vol dir? Pues una màquina, el que és una màquina, sí? Bueno, una màquina és moltes coses, una politja és una màquina. Sí, no, però on tota la partitura l'escrivia una màquina sense intervenció humana. Abans els pentagrames ja es feien a màquina i escrivies a mà. Però no, íntegrament a màquina. 10 anys? 10 o menys. Jo què sé, 100. 102. La resposta és 33, per tant torna a guanyar el Pol. I hem de posar la impremta de partitures, aquí on la posem? 1533. Vale, o sigui, la poses abans del... Quin any és el de Gutenberg? El primer. Molt bé, perfecte. Quin any és el de Gutenberg? Quin any és? Dóna-li dos. 1500. 33 abans que aquell. Vale. No, 1450. I anem a l'última d'aquesta ronda. Quants anys va tardar a rebre la patent la primera guitarra elèctrica comercial, fet que va permetre a altres companyies comercialitzar guitarres elèctriques? Guitarra elèctrica? Quant temps va Des de la primera guitarra elèctrica? fins a la patent de la primera comercial, Quants anys van passar? A obtenir la patent, allò que fa que els altres no en puguin vendre. 60. 60 anys. 32. 32. 10 també. La resposta és 6. Vale. Hem de situar la guitarra elèctrica aquí. Aquí? Vull dir, per aquí. Per aquí? Bueno, però ho ha de fer el Pol. La mecànica del joc us està costant, trobo. Alça. Ens està costant. I ho he de dir ràpid perquè n'has de dir més de preguntes. A veure. Sí, però aviam, mira què tens aquí. No, la sí. elèctrica. Home, no, està entre el 1900 i el 2012. Va, perfecte, molt bé. Vinga, va, 2 més per en Pol. No tenim taula gaire gran, Podem anar a la següent ronda, que el següent track, a veure si us agrada, seria cançons espanyols cantant en anglès. Això ho vam fer. Ens agrada. Sí. Onde Colin Grey, Chicago, Baby Benny, Charlie, Shimon i Cindy. Podem deixar aquesta. Pandegueto. Això és el príncipe gitano cantant In the Ghetto de l'Elvis Presley. El fort d'aquesta cançó és que a mi em sorprèn que estigui a Spotify, això. Però sí, està allà. Spotify hi ha molt infra Spotify. D'acord, doncs ara sí, farem una pregunta a cadascú. Si es falla, ja perd el punt i ja està, perquè si no, no acabarem. Molt bé, primera pregunta, començarem pel Pau. Qui és el teclista que apareix al videoclip que inicia l'emissió d'MTV? Hans Zimmer. Joder. Vinga. I això com va passar? Això va passar cap a... No en tinc ni puta idea. Entre aquí. Després del 1931 i abans del 2012. Vinga. Vinga, dos. Caram. Dos per tu. Com ho sabies, això? Tu tens 3, no mos has robat, Pot ser que m'hagi robat, però no és el joc. Pot ser, em sembla que no tinc un. Hòstia, per tu. Sí, això era... Sí, em sembla per Jaime Altozano, crec. Sí, molt bé, no així era. Molt bé, següent, Marc. Qui va inventar el fonògraf? És el cognom d'un senyor. La primera... William Fonògraf. No sé, diré algun inventor d'aquests. Et diré Edison, va. Doncs mira, és correcte. I això quin any va passar? Bueno, situem-ho aquí. Hòstia, abans del Xavier Cugat. És correcte. Vinga, va, 2. Molt bé, passa, si no te'ls quedis tu. No, me'ls quedo. Molt bé, Polso. Diu, qui va propiciar que els Beatles provessin la marihuana per primer cop? Guillem del Bus. Qui va propiciar? Sí. Qui va donar als Beatles marihuana per primer cop? N'hem parlat a un programa. No me'n recordo, serveis de consol. A mi no em sona, Va ser a Amèrica? No et donaré pistes perquè no hem donat... Per tant, no. Si ho dic jo, em dones rigatones. Sí. Bob Dylan? Molt bé. Hòstia. Els ulls de Clio
El programa especial de l'any passat. Vale. I a quin any ho situaries, això? Va, que és fàcil, ara. Jo el polso. Tu, molt bé. Entre el 31 i el 81. Molt bé, el sorprenent és que el Paul McCartney diu que li va demanar al mànager un paper perquè havia descobert el sentit de la vida. I va escriure una nota de paper i li va dir, guarda-ho, és molt important, demà ja ho llegirem. I llavors va llegir i aquell paper deia hi ha 7 nivells. Ja està. Nunca m'ha sigut. Sí, hauria passat, Molt bé, estem a la meitat, accelerem una mica, diu, això és per Pau. Habitualment, el Club dels 27, si tenen en compte Robert Johnson, Brian Jones, Jimi Hendrix, Janis Joplin, Jim Morrison, Kurt Cobain i Amy Winehouse. Aquests. Una cantant espanyola també va morir als 27 anys. Qui era? Redéu. No són les cantants espanyoles que conec, Recentment, una pista d'algú, és a dir, fa anys, No, sí. Salomé. Bueno. No, encara està viva aquesta. No sé si està viva. Sí que està viva. Jo només sé això. Era la Cecilia. No sé ni qui és la Cecilia. Un ramito de viletes, mi querida Espanya, tot això. Vale, ja ho buscarem. On ho situaries, això? Això? Després del 64. Molt bé, perfecte. Sí? Anem al 66. Potser separem aquesta part d'aquí, perquè potser aquí passaran moltes coses, d'acord? Molt bé. Paul, Marc, diu, el primer cop que Bob Dylan va tocar en format elèctric, un altre conegut músic de folk volia tallar els cables de l'equip de so amb una destral. Qui era aquest músic que volia tallar els cables de la banda de Bob Dylan? John Fogerty. No, és incorrecte. No sé si algú ho sap. Que és el de We Shall Overcome? Sí, aquest, que no saps el nom, però saps la cançó. Sí, no em surt. No et donarem el punt. Vale? Era Pete Seeger. I això quan va passar? Quin any va passar? No, tu, perquè... Sí, entre el 64 i el 76. Perfecte, 65, has apurat. S'ha de dir que són dolents amb les respostes, abans jo el Marc, però estem col·locant molt bé. Estem col·locant prou bé. Sí, bueno, heu de saber que a Bob Dylan el van criticar molt per aquest canvi, li van crear ajudes als Estats Units, a Anglaterra, quan van anar a fer la gira allà, però l'any següent del Festival de Newport, que és on va passar això per primer cop, molta gent ja anava en banda elèctrica, llavors, dius, vale, d'acord. I no va tornar a tocar a Newport el Bob Dylan fins l'any 2002, que anava disfressat amb una perruca i una barba molt estranya i va ser això. Al final casco. Molt bé, última pregunta d'aquesta fase, que serà pel Pol. Diu, quin teclista va acompanyar els Beatles durant l'actuació al terrat d'Apple? Impossible que ho sàpigues, això. Hòstia, jo he vist el vídeo. Sí, el vídeo... Vale, resposta correcta. No ho sabem, que no? No ho sé. Puc dir-ho? Sí. Billy Preston. Molt bé, perfecte. Hòstia, i qui és aquest home? És que Què ha fet a la vida? És Moria, per ser pianista. I teclista. I ho hem de situar això. El rooftop és el 69. Rooftop. Molt bé, correcte. I ja tenim l'altre, que sí? Molt bé, anem a l'última, si vols tirar l'últim track, Arnau. Què passa en el Congo? Sí, que això serien cançons que m'han ballit malament. Una altra secció que un dia podeu fer. Vale. Tinc la lletra d'aquesta cançó perquè... Ai, Déu meu. Según dice la prensa, la atención es inmensa y el problema no es manco, porque tiran al blanco. Si manda lo mumba sería un catanga, menuda sandunga que se organizó. Catanga lo mumba, catanga, menuda mandanga que tiene el gacho. De la selva i el Fari, més o menys. Que passa en el Congo, que blanco que pilla no lo hace mondongo. Això explica uns episodis del Congo també després de durant la descolonització que hi va haver... El Leopold. Era el rei del Congo. Pot ser, no ho sabia jo això, saps? Aquí no estem fent història del Congo. No, és veritat. Això és una versió, o és l'original de Dodo Escolar, que la caràtula buscava, la caràtula del disc mola molt perquè és ell pintat de negre, que és maquíssim. El primer blackface. Vale, anem a l'última ronda, ara sí. Comencem... Pel Pau, per exemple, diu, per què en un CD hi caben 74 minuts de música? Bueno, perquè clar, la mida del CD física de la mida... Estan nerviós, Clar, al final, és a dir, ocupa un espai. Hi cap el que hi cap. Clar, quan van gravant, hi ha una punteta, va gravant. Al mig no hi cap, perquè hi ha el forat. Fins a la punta. No cal deixar marge. Clar, van buscar la mida, que per alguna raó van triar aquella, més o menys aquesta. La pregunta és la raó d'això. La raó de la mida. La raó de la mida. Perquè clar, a veure, al final ni puta idea. Això és perquè quan van rebre el president de Sony, quan va rebre el primer, i que havien, no sé, 60 minuts o així, diu, no, hem d'aconseguir que capigui la versió més llarga actual de la novena sinfonia de Beethoven. En aquell moment durava 74. Això em sonava bé, però clar, no. Molt bé, llavors hem de situar aquí la novena sinfonia de Beethoven. Quan dure? Hem de situar aquí quan dure la... Aquí.
No, però li toca amb ell, però bueno. Però ja ho sap. Sense voler partit un rigatone conta igual. No. Posem-ho allà. Mira, un per tu perquè sense tal. Gràcies. Molt bé. Marc, diu, quin fet es coneix com el dia que la música va morir? El dia que van morir Richie Valens i companyia en un accident d'avioneta. Molt bé. American Pie. No sé què estàs dient. Això també s'ha dit de decadència. I quan ho situem, això? Jo pago. Això ho situem... Hi havia d'avions, per tant. Crec que abans del 64, perquè Richie Valens va morir amb 17 anys. També hi havia en Buddy Holly, que eren dos músics. Buddy Holly i Buddy Robles. Exacte. Molt bé, diu Pol. Ara diré unes paraules que no saps què vol dir. The Sugar Hill publicà Rapper's Delight, considerat el primer àlbum hip-hop. Sí. Quina cançó espanyola... D'acord, i molt bé, un per aquí. No se l'esperava aquesta. Molt bé. I hauríem de situar I no hi ha hagut pregunta, la publicació d'aquest àlbum. De CRG o de Sugar's Delight? Sunny Delight. Aquí tenim 76, 81. 81, Amunt o avall. Amunt o avall. Val, 80. 79, per tant, bueno, el que conti aquí si l'has situat correctament, o sigui que sí que és correcte. Dos per tu. Rigatones, no es diu això? Com es diu? Radiatori. Això. Radiatori. Radiatori. Atenció, aquesta és bona, Diu, aquesta és per Pau. Diu, en el Festival de Woodstock que commemorava l'aniversari del festival original hi va haver un mort, 4 denúncies de violació, vàters que sobreixien, fonts d'aigua insalubre, d'incendi d'una torre de so, 12 tràilers i un autobús i també la intervenció final de les tropes estatals de Nova York, policia local i altres cossos. Això és cert o fals? Quin any has dit? Ho haurem de dir. Era l'aniversari del Festival de Woodstock, un aniversari del Festival de Woodstock. Vale. Sí. Va passar això? Sí. Correcte. Vamos. I quin any era això? El Festival de Woodstock. No, aquesta celebració. No tinc ni la més remota idea, direm que després del 69 i abans del 76. És incorrecte perquè va ser el 99. Mira, hi ha un reportatge. Hi ha un reportatge, Hi ha un reportatge molt interessant. Va ser un cúmul de catàstrofes... Bueno, un Canet Rock una mica més heavy. Sí, més divertit. Canet Rock quan toca això. Cremateo. Molt bé, última per en Marc, diu... Els personatges Gandhi, Jesucrist, Hitler i Elvis surten a la portada del Sgt. Pepper's dels Beatles. Diu, això és cert o fals? Els personatges que et dic és Gandhi, Jesucrist, Hitler i Elvis. Ojo, que es posa... Surten o no hi surten? Jo crec que és cert, si més no, la majoria. Hitler vols dir? Sí, això és fals. És fals? Sí. Els motius eren Hitler i Jesucrist, perquè els semblava com... I Elvis eren com l'ídol seu i expliquen que no es veien en acord de posar-lo. I Gandhi no surt? Gandhi tampoc surt. I això... I hauríem de situar la publicació del disc. El 67. El 67, molt bé. Tu saps moltes coses, trobo. És que si no, les preguntes dels Beatles a mi, això és trampa. Et cauen les dels Beatles, Sí. Molt bé, i última per en Pol, diu sí, quina cançó va popularitzar l'ús de l'autotune? Quina cançó? Hòstia, o sigui, no en tinc ni la més remota idea, a priori. Vale, doncs no... Puc fer una d'allò? Believe the Cher? Sí, és correcte. I què és això? When you believe in love that you know. També s'hemos de regalar un hit, ara cantant. Molt bé, i hauríem de situar això? A finals dels 90. Finals dels 90, 98, és correcte. Bueno, mira, com que ho has fet molt bé... He remuntat, no en tenia cap i ara en tinc. Aquí no se me n'han donat totes, la primera ronda. Vols dir? Igualment guanyes, em sembla. Anem, abans de donar la puntuació final, anem a escoltar l'últim track, és dins de la secció de cançons que han envellit malament, cançons infantils que han envellit malament. Anem a escoltar una cançó, una versió del senyor Ramon de la Trinca, que van pensar que la cançó ja era poc ofensiva, i anem a adaptar-la a altres cultures. A una nova època, a veure. Anem a escoltar el tros justament... És que és impensable. Ara és fort, això. Esperarem al final perquè on es rasga el cau, on el clau s'acaba és al final de tot. Ara ve el tros bo.
I ja està. En aquell moment això feia molta gràcia, ara pel que sigui. Sí, ja no sé si heu tingut temps de comptar els... Bueno, a mi me'n surten 8. A mi me'n surten 1,8. 1, 2, 3, 5. 5. I sembla que en Marc ha guanyat. Bueno, doncs, fins aquí. El Marc ha començat molt malament, però... Sí, no, poc va. La vida està plena d'oportunitats. Exactament. L'important és el destí, no el camí. I si no acaba bé, és que no és el final. Ah, molt bé, molt bona frase, I per tant, per acabar bé, farem ràpidament un Herle manual, que ens has d'ajudar ja aquests aquí, ens diran una cançó, hem d'intentar endevinar quina cançó és. Endavant, Arnau! Canticorum Lluviolu. No? Sí o no? Sempre hi ha trampa, Sempre hi ha trampa. Això és Canticorum. No, la dels Boney M, que agafa el Canticorum. Vamos! Uau! Ah, molt bé. No sé com es diu la cançó. Science Auto. Doncs avui acabarem amb aquesta música tan maca. Jo ahir vaig veure una cosa, amb el Canticorum. Canticorum? És maco el Canticorum. Ahir vaig veure... Sí. Potser hauria hagut de jugar ell, més que vosaltres. No, evidentment. I al final les persones que en saben són les persones que estan darrere les càmeres. El meu cosí es diu Arnau Montraveta, però no és ell. Sí, no és ell, Vale. Si no vol fer tècnica, algun dia el substituirem. Doncs bueno, Marc, moltes gràcies per venir. Ens retrobem en un futur, un dia o altre, ens veiem als carrers. Per cert, molt xules les cartolines, Sí, ho he fet a mà perquè ara ja ningú té impressora, llavors ho he hagut d'escriure a mà. S'ha salvat el planeta. M'és molt difícil de clavar-ho. Sí, perquè és de... Ui! A massa no t'equivoques mai. N'hi ha una que té típics per això. Anem plegant o què? Anem plegant això i mentre ens fem bullir la pasta ens despedim. Som-hi. Adiós. Adéu.